La crisi dels refugiats sirians posa en una situació hipercrítica la credibilitat d'Europa. És insultant observar la lentitud a la presa de decisions i la manca de coordinació entre els països europeus per donar una solució digna a aquest munt de col·lectius, nens, nenes, homes, dones, que arriben després de creuar un munt de fronteres i en condicions infrahumanes. El món està observant Europa. Hi ha una lupa sobre Europa i està observant de quina manera es resol una de les crisis més importants des del final de la Segona Guerra Mundial. I la imatge que donem pública és realment vergonyant. Hi ha una gran distinció entre com s'ha mogut la societat civil, la gent, els ciutadans, de cara a aquesta crisi, i com ha ofert la seva solidaritat i la seva hospitalitat als refugiats sirians, respecte a la lentitud, els càlculs, els interessos de les institucions europees més elevades que tenim i que financem amb els nostres impostos. Davant d'això és essencial una solució imminent i urgent davant de la crisi humanitària.